Ep, segur que no us ho heu plantejat mai, però i si us digués que hi ha un llenguatge que parleu cada dia sense ni adonar-vos-en? No és cap idioma secret, Són les matemàtiques. I avui veurem com sense ni tan sols saber-ho ja teniu per la mà els fonaments de l'àlgebra. Vinga, som-hi! Potser sona una mica atrevit, oi? Però us asseguro que és veritat. I, a veure, no parlem de res complicat, Parlem de coses del dia a dia. Penseu-hi, des de dividir un compte amb els amics, fins a calcular quant gastareu a la compra, l'estructura de l'àlgebra és a tot arreu, de veritat, amagada a plena vista. Val. Anem a un cas pràctic que es veurà més clar. Imagineu una tarifa de mòbil d'aquelles d'abans. Pagues 5 cèntims per cada minut que parles i, a més, 12 cèntims només per despenjar. Si fem una trucada de 3 minuts, com ho calculem? Doncs fàcil, 5 cèntims per 3 minuts, més els 12 cèntims fixos, total 27 cèntims. Fins aquí, cap misteri. Això és aritmètica de la de tota la vida. Perfecte, això és senzill. Però aquí és on la cosa es posa interessant. Perquè, clar, l'aritmètica aquí se'ns queda una mica curta. Què passa si la trucada no dura 3 minuts? Què passa si en dura 5? O 10? O una quantitat que encara no sabem? Com ho fem per descriure el cost de qualsevol trucada, sigui la que sigui, amb una sola fórmula? Doncs bé, és justament aquí, per resoldre aquests petits problemes, que sense ni adonar-nos-en fem el salt a l'àlgebra. A l'àlgebra del nostre dia a dia. Parem-nos a pensar un moment. Quan anem al súper, quan organitzem un viatge, quan mirem d'estalviar, totes aquestes situacions tenen una cosa en comú, oi? Hi ha una quantitat que pot canviar. El pes de les pomes que comprem, la durada d'aquella trucada. Aquestes són les preguntes que l'àlgebra, de fet, està dissenyada per respondre d'una manera elegantíssima. I llavors, com s'ho fan les mates per gestionar aquesta incertesa, aquest no sabem quan? Doncs amb una eina que és supersimple, però a l'hora molt i molt potent, la lletra misteriosa. Mireu, aquí tenim el gran salt. A l'esquerra, el càlcul per a una trucada concreta, la de 3 minuts. A la dreta, què hem fet? Hem canviat el 3 per una lletra, una X. Aquesta X és la nostra lletra misteriosa. És com una capsa, un contenidor que pot guardar qualsevol número de minuts. Acabem de crear un model, una fórmula que serveix per a totes les trucades. Brutal. I aquesta fórmula que acabem de crear, doncs, té un nom oficial, és clar. Se'n diu expressió algebraica. Però que el nom no espanti, Com diu la definició, és només una barreja de números, lletres i les operacions de tota la vida. Sumar, restar, res més. De veritat, no té cap altre secret. És el llenguatge que fem servir quan podem parlar de coses on hi ha valors que poden canviar. I aquestes lletres que fan de comodí, diguem-ne, les nostres X, A, B, també tenen un nom tècnic. S'anomenen variables. I són això, el cor de l'àlgebra. Són la peça clau que ens permet fer el salt d'un cas concret a una regla general. Molt bé, perfecte. Ja tenim una fórmula amb una lletra. I ara què? De què serveix tot això? Doncs ara ve la part més pràctica i divertida. Tornar a posar-hi números. Aquí el concepte clau és el que en diem valor numèric. És, per dir-ho d'alguna manera, el moment de la veritat. És quan resolem el misteri de la variable. Agafem la nostra fórmula abstracta, li donem un valor concret a la lletra i, pam, l'expressió es transforma en un resultat que podem tocar, en un número. A veure, anem a veure-ho pas a pas amb un exemple que és facilíssim. Pas 1. Tenim l'expressió 2a més 5. D'acord. Pas 2. Decidim que, per aquest cas concret, la nostra variable, la a, valdrà 3. I pas 3, al final, simplement canviem la pel número 3 i fem el càlcul. 2 per 3, que són 6, més 5, ens dona 11. Ja està! N'hi ha més. Aquest és el valor numèric de 2a més 5 quan la a val 3. Així de simple. Acabem de convertir una fórmula general en una resposta superconcreta. I el millor de tot, sabeu què és? Que aquest mètode funciona sempre, amb qualsevol expressió, per molt complicada que sembli. Vinga, va, pugem una miqueta el nivell. Aquí en tenim un parell més. Fixeu-vos en la primera. Té dos variables, a i b. Doncs cap problema. Si diem que a val menys 3 i que b val 4, operem i el resultat final és 24. I el segon, x al quadrat plus 7x menys 12. Si diem que la x val 0, el resultat és menys 12. Com veieu, el procés és exactament el mateix. Substituir i operar. Això sí, amb una mica de cura. D'acord. Fins ara hem après a llegir i a interpretar aquest llenguatge de l'àlgebra. Ara
Ara toca provar de parlar-lo. Som-hi? Vinga, aquí va el repte. Com traduiríem aquesta frase al llenguatge matemàtic? La frase és la suma dels cubs de dos números. A veure, pensem-hi un moment. Com ho podríem escriure? Va, us dono una petita pista per començar. La frase diu dos números, però no ens diu quins són. Són dos números qualsevol. Per tant, què hem de fer? Doncs posar-los un nom. Fem servir les nostres variables. Vinga, diguem-los x i y. I aquí tenim la solució desglossada pas a pas. A veure, el cub del primer número, que és x, doncs és x cub. El cub del segon número, que és y, doncs y cub. I la frase demana la suma d'aquestes dues coses. Doncs només cal posar un signe de més entremig. El resultat final, x cub més y cub. Ja està, una traducció perfecta. I ja ho tenim! Acabem de passar d'una frase normal i corrent a una expressió matemàtica que entén tothom a tot el món. Acabem de parlar en àlgebra. Fem un repàs superràpid de tot el que hem vist. 1. L'àlgebra fa servir lletres, que en diem variables, per representar valors que no coneixem o que canvien. 2. Amb elles construïm expressions algebraiques. 3. Aquestes expressions cobren sentit quan trobem el seu valor numèric. I 4. El més important. Hem vist que tot plegat és un llenguatge potentíssim per descriure el món que ens envolta. Així que la pregunta final que us deixo a l'aire és aquesta. Ara que ja sabeu reconèixer aquest llenguatge, on més se'l veieu amagat en el vostre dia a dia? Potser en una recepta de cuina? O quan planifiqueu les finances del mes? Potser fins i tot en un videojoc? Si pareu atenció, us adonareu que és a tot arreu. I la resposta? Segurament us sorprendrà.